The music of Puccini is extremely passionate, very colorful, and really reflect what's going on in the drama. Interestingly enough, this opera does not have very long orchestral passages by itself. Most of it is quite soft in piano while the bells are playing in the background. Certain operas are really so well composed and so compact. I mean, these, you know, the shorter Puccini operas like this, like Bohème, and I think this is one of those pieces where there's not a wasted note and everything has a purpose, and it's all kind of a big crescendo to the end of the opera. En les representacions de Tosca, la funció de l'assistent musical és un poc tindre un poc en ordre tot el que és el set de les bandes internes, campanes, l'orgue, la gavota, i després estar en contacte amb el director musical com un nexe d'unió. Aquestes campanes, este set és prou complet, aquest es complementa per la part més greu. Detrás veiem l'orgue i aquí podem veure el sampler, on tenim col·locades tres campanes de registre molt greu, que és el si bemoll i el fa i el mi greu, per al tercer acte, i on està també el sampler amb el so del canó. Si podem escoltar-lo. Aquest és el si bemoll, el fa i el famós canó de Tosca. Tot aquest set és per la part del Tedeum, que és la fi del primer acte, i després el començament del tercer acte, que està el famós concert de campanes. Favorite part? Oh my. I mean, there's just so many things. I think my favorite part is every bar.